Marty, em sap greu, però l'única font d'energia capaç de generar 1,21 gigawatts d'electricitat és un llamp, m'entens? Què has dit? Una descàrrega d'un llamp, però per desgràcia no se sap mai quan ni on caurà. Sí que ho sabem. Sí, senyor. Ja tenim la solució. Aquí diu que un llamp caurà sobre la torre del rellotge exactament a les 22:04 de dissabte que ve. Si d'alguna manera poguéssim captar el llamp i canalitzar-lo directe al condensador de flux, podria sortir bé. El pròxim dissabte a la nit t'enviarem de retorn al futur. Molt bé, perfecte, dissabte. Dissabte puc quedar-me una setmana al 1955. Puc sortir, em pots ensenyar tot això. Martí, és impossible això. No pots sortir d'aquesta casa. No pots veure ni parlar amb ningú, d'acord? Si ho fas pot tenir greus repercussions sobre els futurs esdeveniments. Ho entens? Sí, esclar, d'acord. Martí, a més de mi has tingut contacte amb algú altre? Doncs... home, no ho sé, potser he ensopegat amb els meus pares. Verge Santa! Torna'm a ensenyar la foto del teu germà. Just el que em pensava. Això demostra la teoria. Mira el teu germà. Li falta el cap. És com si l'haguessin esborrat. Esborrat de l'existència. Ostres! Sí que l'han deixat net. Sembla nou de trinca. Segons la meva teoria, t'has interposat en la primera trobada dels teus pares. Si no es coneixen, no s'enamoraran, no es casaran ni tindran fills. Per això el teu germà va desapareixent de la foto. Després la teva germana, i si no ho arregles tu, seràs el següent. És molt fort, tu. La força no hi té res a veure. Quin és el teu pare? Aquell d'allà. D'acord, nois. Molt divertit. La veritat és que sou molt graciosos. Potser em van adoptar.